El ple del Consell s'ha reunit avui de forma extraordinària per a atorgar les altes distincions de la Generalitat a les jugadores valencianes de la selecció espanyola de futbol Ivan Andrés i Enit Salón per la seva voluntat d'entrega que les ha portat a guanyar la Copa del Món. La alta distinció de la Generalitat i també la gran, la gran creu de l'ordre de Jaume I el Conqueridor s'atorga en guany a les jugadores valencianes de la selecció espanyola de futbol Enid Salón, Marc Cuello i Ivana Andrés Sanz. con la voluntad de estas, de estas jugadoras, su esfuerzo, su entrega, eh, junto con todas las de, las de la selección. Se ha hecho posible que el deporte español alcance una vez más las mayores cotas de, de éxito a nivel internacional y al mismo tiempo han conseguido impulsar también el interés de la sociedad y de las instituciones por el deporte femenino, poniendo de relieve la necesidad de promover su desarrollo y su dignificación. També s'ha guardonat els serveis d'extinció dels incendis de l'any passat a Valldebó, Les Useres, Vejís, Venta del Moro i Calles per la seva actuació exemplar i coordinada per limitar els danys i protegir a la població. A més, s'ha reconegut per la seva excel·lència l'equip de cirurgia cardíaca de l'Hospital La Fe que ha arribat al trasplantament de cor número 1.000. A títol pòstum s'ha distinguit a Nino Bravo, que va morir fa 50 anys i que en tan sols 28 anys es va convertir en un dels grans intèrprets de la història. En este any 2023 se ha complido 50 anys de la tràgica mort en un accidente de carretera de, de este joven valenciano, eh... de origen nacido en Ayelo de Malferit, eh, que es conocido mundialmente por el nombre de Nino Bravo y medio siglo después de su muerte sigue siendo uno de los artistas más reconocidos, además apreciado por, por todos los públicos y su voz permanece viva en... en como una de las principales aportaciones a la comunidad valenciana de la música popular de nuestro tiempo. También se ha premiado al grupo de música Seguridad Social y a la empresa Carmencita, que van a sefa sentains El Gobierno valenciano también ha a los integrantes del equipo español de gimnástica rítmica y a la entrenadora del equipo nacional individual, Marta Linares. Les distincions d'accions en favor de la igualtat i per a una societat inclusiva han estat atorgades a la pirotècnia de Burriana, Reyes Martí Miró i als bancs d'aliments de València, Castelló i Alacant. Finalment, la distinció ambaixador de la comunitat valenciana s'ha entregat a l'humorista, actor i imitador Carlos Latre.